De fet, són tan, bueno, no sé si diuen blocs o xovinistes dels francesos, que jo he vist mapes d'història francesa, de història francesa del segle XV, i posa mapa d'Europa en el segle XV. Fan una fotografia dels 4 anys en què arriben a Nàpols al segle XVI. I posa tot el regne de Nàpols, que des de 1950 el tenien Marmani, però clar, que la fotografia la fan totes les batalles de la Gran Capità són a partir de 1495, doncs la fan el 1492 i et dibuixen tota Itàlia francesa. La Lombardia, doncs la Lombardia va parlar una mica més, va ser francesa fins a la batalla de Bayonne el 625, però no és perquè hi ha aquesta voluntat de distorsionar la realitat. O sigui, la realitat realment és que Itàlia va ser, a partir del 1951, només hi ha 4 anys que deixa de ser d'influència catalana, no? Bé, doncs, es crea els terços famosos, els terços espanyols. Els terços espanyols són terços catalans. El concepte d'arcabús introduït en l'exèrcit modern, que de cada 4 soldats hi ha un arcabús. Un arcabús que es demostren a les batalles de Garellano, són aquestes seminades i millor de Garellano, les victòries de la Gran Capità, i acaben el 1625 amb la batalla de Pavia. La batalla de Pavia, 2.000 catalans es carreguen a 10.000 cavallers francesos, els cavallers amb la llança, que és el que porta Francesc I a la batalla, i es demostra que un arcabusser a 100 metres li fa un tret i tira el cavaller a terra. És on s'acaba la cavalleria de la mitjana i s'acaba enfront d'un exèrcit català amb unes armes catalanes que jo la pregunta de és on es van fer aquestes armes. Ens van fer veure que es van fer en el Valle del Deva quan el senyoria de Bilbao i el senyoria de Vizcaya eren a Castella. Castella no va participar mai directament en les campanyes d'Itàlia. Era una possessió del Ferran Catòlic. A Itàlia sempre considerarà a Ferran Catòlic com a rei, ells dirien rei d'Espanya en aquest moment, no? Però quan Ferran Catòlic regala la plaça d'Espanya a la ciutat de Roma i posa el Piazzale d'Espanya a Roma, pujant les escales, i a la mà dreta del veu la Mare de Déu de Montserrat, de Nostra Senyora de Monte Serrato. Per què? Perquè era un fet català. O sigui, el segon del Gran Capità és Ramon Font de Cardona. O sigui, quan hi ha aquell govern que no s'entén amb el rei i com les montes del Gran Capità, el que anomena Ferran com a virrei d'Itàlia és Ramon Font de Cardona, que està enterrat aquí a Lleida amb té una tomba amb les llistes tota de marbre. No sé si és el poble de Lleida, no recordo, però ben Puig, que és una cosa que ja volíem les mateixes sense protocol amb aquella. És català, el segon de l'un és català, doncs aviam, si el segon de l'un és català, molta gent a darrere era català. O sigui, per això parlo que l'arcabús no era català. Hi ha un fullon també amb el nom d'arcabús que com que venen els alemans amb l'emperador, ells diuen que això ve de Hakenbusch, però aquí no tinc documentat, però no de memòria. En l'època de Lluís XIV ell parla de 2 tipus d'arma que té el seu exèrcit. No els té amb el nom adequat, però ja ens hem començat a copiar en el nostre sistema d'armes. I diu Hakenbuchier tan sols, Arquebuchier tan sols. De fet, la paraula arquebus ha de venir de l'arrel arc, i el nom que se li va donar abans d'aquest sempre era un arc de tro, arc el tro que feia en el moment que explotava, no? Doncs bé, si hem de buscar una paraula que pugui donar arrel en això, aquí és una obra meva, no soc filòleg, però apunto per aquí, hi ha la paraula burst en anglès, que en català és el pus. Existeix el pus, que és una explosió, una salva, una sacsejada. I és molt curiós perquè ho he comentat amb caçadors. L'arcabús no tenia culata, no s'apoyava en l'espatlla per disparar, sinó que es estirava així com l'ha vist el Rambo quan dispara, no estirava d'aquesta forma. Això, els caçadors actuals, si algun caçador aquí ho podrà dir, es diu tirar de borsada. O sigui que la borsada i l'arcabús ho apunto només com a possibilitat, perquè és que
jo no em vull comprar el Coromines, el Coromines diu, no, és que ve del Hackenbush, agafant la versió dels alemans. Sí, jo no nego que hi hagi una cosa que digui Hackenbush, però no és l'Arquebus. L'arrel arc ve d'arc, concretament, perquè va substituir l'arc, no? I l'altra paraula, hi ha una paraula catalana que hi lliga. Aquí està, no? Bé, aviam, he volgut fer bastanta força en què l'Arquebus ha de ser català i ho diu l'enciclopèdia britànica de la primigènia de l'edició primitiva de 1771 posa Arquebus, la paraula tal qual diu inventada a Espanya a mitjans del segle XV. O sigui, no parla ni d'Alemanya ni de França, i la primitiva, la primigènia britànica és del 1771. Estava molt més a prop, hi havia molt menys prejudicis de l'any 1771 per dir la veritat que no pas avui dia, que ja es veu a través d'una altra visió, no? Si ens hagués tingut l'emperador Maximilià, no, és que això va venir d'Alemanya i ens ho va portar a l'exèrcit de Carles I d'Alemanya. Dornach, el 1499, l'emperador vol castigar en els rebels suïssos i els hi fem una batalla si hagués tingut l'Arquebus no hauria guanyat aquesta batalla, perquè es va demostrar que l'Arquebus és l'arma correcta, i és que les batalles nostres del sud d'Itàlia són de 1495 fins a 1503. Per tant, en 1499 les tropes suïsses, de fet, van defensar la seva independència contra l'emperador, que encara la tenen avui dia, amb les piques suïsses. La pica s'inventa, o sigui, s'aplica per primera vegada aquesta arma que destrossa les llaces dels cavallers de l'emperador a la batalla de Dornach. El que es fa és, a veure quina llargada pot tenir una llança d'un cavaller, 4 metres, no? Doncs li comem 3 parts més i les clavem a terra. Quan vingui un cavaller, abans de que ell tocar amb la llança, es clavarà les nostres piques. Aquestes piques és el que posa els suïssos en el món de l'armament medieval. I nosaltres agafem les piques per protegir els arquebussers mentre estan carregant l'arquebus, que poden tardar de 2 o 3 minuts, es protegeixen amb els piquers. Hi ha els piquers en els campus, en els flancs de l'exèrcit, i estan protegint amb les piques mentre l'arquebus està carregant l'arquebus i li fa un dispar contra el cavaller que ve amb la llança preparada. Aquí ja havia parlat de les 10.000 víctimes franceses a cavall, Francesc I, i com a comentari us dic que Francesc I es fa presoners, torna a Barcelona i hi ha un tractat de Barcelona que no s'esmenta enlloc i diuen que del tractat de Madrid. En principi em sembla que ja està tot. Ara aquí vindria la part més de Ripoll, i és que a partir de la meitat del segle XVI ve la clau aquesta que veureu en les pistoles de Ripoll, que se li diu clau de Pedrenyal o pany de Pedrenyal. A Pedrenyal em vaig veure un amic castellà de dir que Pedrenyal era castellana, i de realitat vaig trobar la paraula del Quixot. Quan arriba el Quixot, Sirvent, Cervantes, etc., ens sentirà parlar d'en Jordi, arriba a las portas de Barcelona y diu Roque Guinart, que llevaba 4 pistoletes a la cintura, que en esa tierra llaman Pedreñales. O sigui, contra un castellà que digui que Pedreñal és una paraula castellana, en Cervantes deia que la paraula era catalana. O sigui, aquest pany que durant 150 anys es fabrica a Ripoll és també que és un invent del Pirineu, de la part del Pirineu d'Espanya. I quin Pirineu d'Espanya hi pot haver-hi més maco que el Pirineu de Ripoll, amb totes les seves fargues i els martinets. O sigui, abans hi posava la paraula martinet, no l'he esmentat, però és una paraula que és eminentment també catalana, no? Aviam, hi ha més de 1.500 punxons amb noms catalans. Tots aquests noms que veieu aquí són gent de Ripoll: Prada, Manguer, Coma, Mas, Esteve, Gaviola, Rovira. El Pere Carbonell és curiós, perquè abans del 1714 havia fet un revòlver amb la clau que es diu la Pedrenyal o la Micalet. No anava bé perquè hi havia el pistó encara del presbiter escocès que va inventar el comiat de l'Empúria a final del segle XVIII, i per tant s'havia de fer amb la clau de xispa, però tenia un revòlver que girava. I aquestes armes, quan escapen els 1714 els catalans amb els seus aliats anglesos, s'emporten aquestes armes i estan a la Torre de Londres. Al Museu de la Torre de Londres es poden veure uns revòlvers catalans
de 1702 fent-se una a Manresa i l'altra a Ripoll.